Tenim bastantes platges a Tarragona, com sabeu, és una extensió bastant àmplia de costa i disposem de dos pick-ups, treballant cada dia a la sorra, d'un vehicle mixte que fa la neteja de les passarel·les i les dutxes i del manteniment. Després també disposem de dos tractors. Fan una passada per la platja, van fent com una espècie de caminet i van passant per damunt, van remuntant i tenim que estar abans de les 10 del matí fora. Per dia, més o menys, pot recórrer uns 20 o 25 quilòmetres. A la platja fem la recollida selectiva, a la zona on estan les passarel·les, que és el que està concretat amb l'Ajuntament, i després cada 25, 30 o 40 metres tenim una perera normal. I a la sorra, doncs sí, plàstics, borilles, sapatilles, de tot.